Novetats del Pla Estratègic de Turisme al Pla Operatiu de Lloret de Mar. La Generalitat ha acordat donar un nou impuls al Pla de Renovació Turística, integrant-hi els departaments de Territori i Sostenibilitat, Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Interior i Governació i Relacions Institucionals, a més del Departament d'Empresa i d'Ocupació. L'acord adoptat fa que el govern assumeixi a llarg termini les previsions del pla operatiu que corresponguin a la Generalitat i ho faci a través d'una comissió integrada per representants de tots els departaments i dels representants també locals i comarcals. I per tant ja no és només un pla operatiu de Lloret de Mar i de la Direcció General de Turisme i de la Mesa de Turisme, sinó també és un pla operatiu en què el govern de la Generalitat, en la seva totalitat, passa per acord de consellers, és a dir, per acord de govern, li dona aquest cop de suport i per tant li dona una transversalitat que ens ajudarà molt en el moment en què diguem hem d'anar a buscar fons europeus, fons FEDER o PECS o GESIC, el que sigui. Doncs, home, quan tens un acord de govern darrere en què ha passat per assessoria jurídica i per tots els departaments i han pogut dir la seva, dona una força molt més transversal i potent que si ets un ajuntament que vas a demanar un ajut concret per qualsevol cosa. El pla operatiu, de fet, és un compromís que obliga al treball conjunt a tres bandes, entre l'Ajuntament, empresaris i Generalitat, i pretén renovar i millorar la destinació turística.